Tot seguit us proposem visitar la galeria El quadern robat. Aquests dies teniu l'oportunitat d'observar-hi les fotografies de Jordi Cassanyes, un grup d'imatges captades als carrers de Barcelona que avui us apropa la Marta Ballesta a l'ADN. Estampes com aquesta que esteu veient en què figures semblen camuflar-se dins de paisatges quotidians són un bon exemple del conjunt de 21 fotografies que Jordi Cassanyes presenta aquests dies en aquesta galeria, El quadern robat. Jordi, tu expliques que sovint acostumes a imaginar prèviament les situacions, però que després és l'imprevist el que acaba determinant el resultat final. Com és aquest diàleg? Bé, normalment surts amb una idea preconcebuda o amb una pretensió del que vols realitzar i normalment, tot i que tu puguis organitzar-te l'escena mentalment, l'atzar juga un paper molt important en les fotografies que faig. Com s'acaba concretant aquest atzar? En moltes d'aquestes imatges hi veiem figures humanes, com ara comentàvem, però són figures que veiem parcialment o en forma de silueta. Sí, no sóc un fan de representar la figura humana, vull dir, ells surten però formen part d'un tot, és a dir, la fotografia parla en un conjunt i ells, tot i que ens pugui semblar que són protagonistes, en el fons no ho són, perquè la seva imatge, o sigui, la seva cara, no surt representada, que és el que fa que algunes vegades els protagonistes se sentin protagonistes. Aquí no ho són, ells formen part d'un tot, no? Abans em comentaves també que una de les tasques que t'agrada és una vegada arribat a casa, a l'estudi, reobservar aquestes escenes que has pogut capturar de la realitat i llegir-les de nou per descobrir-hi coses noves. Sí, exacte, és el procés de l'edició. L'edició en la fotografia a mi m'interessa molt. No tant com a retoc o utilitzar el Photoshop, sinó a trobar noves imatges dintre d'una imatge de conjunt, és a dir, poder trobar petites escenes que no havies advertit en aquells moments. Això ens recorda una mica la pel·lícula Blow Up d'Antonioni, en què hi ha un fotògraf que està fotografiant una model i de cop i volta, quan arriba a casa i revela les fotografies, d'allà descobreix que ha passat alguna cosa. En aquell cas em sembla que era un crim. Aleshores, jo no he descobert cap crim en les fotografies de moment, però sí que n'he extret fotografies d'altres fotografies. Un dels seus treballs recents ha estat també fotografiar els encants vells abans del seu trasllat al seu emplaçament actual. Com ha estat aquest procés? Com t'has plantejat aquesta feina? Bé, me la vaig plantejar, això m'ho va plantejar el Departament de Comunicació de Mercats de Barcelona i jo vaig plantejar-me'l com, bé, més que com un encàrrec, com fer les fotos que jo faria quan surto al carrer. És a dir, que es veiés, diguéssim, el meu segell, la meva empremta, més que no pas documentar el fet que també era important el documentar el fet del traspàs aquest del mercat antic al mercat nou. No sé si vaig aconseguir el que em demanaven, però en tot cas crec que sí que vaig aconseguir donar-li una visió personal al conjunt de les fotografies que s'hi exposen. Jordi, ara cites aquesta visió personal, aquesta mirada. Com creus que aquesta manera d'entendre la fotografia i que les teves imatges, què creus que és el que poden oferir o aportar a l'ADN de Barcelona? Doncs com tot fotògraf o com tot artista, el que pretens és donar una visió personal d'allò que veus, d'allò que trepitges cada dia, que és la nostra ciutat. Jordi, doncs moltíssimes gràcies al públic. Tots vosaltres podeu veure de prop les 21 fotografies que conformen aquesta exposició d'imatges de Jordi Cassanyes aquí a la galeria El quadern robat fins a finals de maig.